Jo aniré a la manifestació de l'Assemblea Nacional de Catalunya com tants i tants milers de ciutadans catalans. I vull explicar-te, molt honorable president de la Generalitat, per què crec que cal anar-hi. Primer, perquè a 5 anys de la gesta de resistència més important que hem fet els catalans, el 1 d'octubre, no podem de cap manera desar l'estelada a l'armari i plegar veles. Ans al contrari, hem de demostrar que ens han ferit, ens han reprimit, ens han fet molt de mal, però que estem alçats i ens mantenim alçats i que no ens han vençut. I que si en la primera onada no ens n'hem sortit, ho farem en la segona. Sí, aniré a la manifestació, molt honorable president, perquè cal recordar que no ens han vençut. I molt honorable president de la Generalitat, aniré a la manifestació de l'Assemblea Nacional perquè crec en el poder de la ciutadania, perquè crec que tu, president, només ets un instrument, no ets un messies, perquè el poder de l'independentisme rau de baix cap a dalt dels ciutadans cap als seus líders i no a l'inrevés. Perquè no crec en els interessos partidistes, sinó en els interessos dels ciutadans. I en conseqüència crec que t'has equivocat molt quan has considerat que era més important ser president de la Generalitat que no el primer ciutadà de Catalunya. I per això, molt honorable president de la Generalitat, jo formo part dels milers de ciutadans que aniré a la manifestació també en honor als represaliats, en honor als perseguits, en honor a tots aquells que van mantenir amb dignitat les urnes, que van tutelar les escoles, que van aguantar les porres, que tenen judicis encara a hores d'ara cada dia, que han patit en pròpia carn les urpes de l'Estat. Ara, en plena voràgine de repressió, ens quedarem a casa? Ens desmobilitzarem? Per què? Perquè ho necessita el teu partit? Per estratègies partidistes? No, de cap de les maneres. Molt honorable president de la Generalitat, jo formo part dels milers i milers de catalans que aniré a la manifestació de l'Assemblea Nacional perquè vull sumar, perquè els que exclouen són els altres. El que exclou és Espanya, que ens nega la condició nacional, ens nega els nostres drets fonamentals, ens nega els nostres drets com a ciutadans lliures. Som els que anem a la manifestació, els que sumem, no els que restem. I si algú considera que això és excloent, que es pregunti quins interessos els mou. En qualsevol cas, molt honorable president, aniré a la manifestació de la Diada, com cada any alçant la bandera, perquè suma, perquè compromet, perquè teixeix complicitat, perquè formem part d'un mateix ideal i hem format part d'un procés que cal culminar. I molt honorable president de la Generalitat, aniré, com tants milers i milers de catalans, a la Diada Nacional de Catalunya amb l'Assemblea Nacional, perquè l'Assemblea Nacional és motor i força de la ciutadania. Perquè encara recordem aquell mític president, poseu les urnes, quan els líders polítics escoltàveu els ciutadans, escoltàveu el poble, o ja ho heu oblidat, o ara el poble és una crossa, ara molesta al carrer? Doncs aleshores aniré a la manifestació amb milers i milers d'altres ciutadans de Catalunya per molestar, perquè el carrer ha de molestar en els líders polítics, especialment quan obliden la seva condició d'intermediaris i esdevenen purs funcionaris del càrrec. I per tant sí, aniré a la manifestació de la Diada Nacional perquè ho estic fent des de sempre que tinc consciència, perquè m'hi portaven els pares, perquè he lluitat i formo part d'una generació rere altra que ha lluitat pels drets del meu país. I perquè ara no és el moment dels covards, ni dels espantats, ni dels que fan girs estratègics. Torna a ser el moment dels valents. I crec, amb aquests milers i milers de ciutadans valents, que tornaran a alçar la veu i alçar la bandera i recordar que hi són, que no els han vençut. Molt honorable president de la Generalitat, aniré a la manifestació com tants i tants milers de catalans, perquè Catalunya ha de ser defensada. Contra la repressió, contra els poders espanyols que ens desnacionalitzen, però també contra aquells que traeixen els somnis, o que incompleixen les promeses, o que desconcerten i desencisen. I per bé que podem tots nosaltres, cada ciutadà, tenir complicitats amb els partits que ens representen, no oblideu mai, vosaltres els partits, vosaltres els líders, que nosaltres som ciutadans lliures
i que igual que depositem la confiança en un partit la podem treure. Això no és una religió, és un moviment. Som ciutadans crítics, no som un ramat, no som xai. Aniré a la manifestació de la Diada, com tants i tants milers de catalans, perquè crec en els drets nacionals de Catalunya, perquè tot està per aconseguir, que tot no està per fer, alguna cosa hem fet, i tot és possible. Aniré a la manifestació, molt honorable president, malgrat que tu no hi siguis, i aquell dia, en aquell moment, tu no em representaràs, em representarà la gent, els ciutadans, els que sempre ens representen. I aniré per la llibertat de Catalunya, i aniré per la república, i aniré per la meva nació, i aniré per la llibertat.